Avui parlaré com a president de la Comunitat de Regants de Sueca i com a portaveu d'USUC, de regs tradicionals del Xúquer, perquè USUC ens abarca Iberdrola i Moratros i els regants, tant de la Ribera Baixa com la Ribera Alta, o la Ribera Alta i la Ribera Baixa, som tots integrats, estem integrats en Iberdrola, però val més en regs tradicionals del Xúquer. Nosaltres, en els comentaris inicials al borrador del Pla Hidrològic del Xúquer, Teodoro ho ha explicat molt bé en poc de temps, però ha fet una... Claro, ells són el Ministeri, són l'administració, tenen que estar convençuts del que diuen i, de fet, jo crec que Teodoro... Però, mira, nosaltres creguem que les assignacions i les reserves del borrador del Pla Hidrològic mantenen el defecte que el pla actual assigna, i el pla actual assigna recursos des que realment no existeixen. Així s'ha volgut fer un pla per contentar a tots. Per contentar a tots i per a poder, perquè es quantifiquen uns recursos disponibles estatals de 927 hectòmetres, quasi 928 anuals, i el conjunt de les assignacions és de 1.331. Llavors, si la diferència del que s'ha assignat als recursos que tenim en tous, la diferència en van 400 hectòmetres. En l'annex 6 se constata que només és viable en el sistema Xúquer mantinguent els usos actuals i que no hi ha recursos per atendre a les concessions existents ni a les assignacions que se plantegen i molt menys a les reserves, perquè nosaltres ho trobem i de tot això també farem les nostres al·legacions pertinents al pla. No és de recibo que es plantegen unes assignacions que en el mateix document se reconeix que no existeixen recursos suficients per atendre-les. I jo crec que això és una cosa, Teodoro sí que ell, però jo també es comprenc a l'administració que ells el que volen és, si pot ser, quedar ben tots i a veure si això ix endavant. Però després tenim els problemes que ara després. Mantindre les assignacions i les reserves que se plantegen suponen mantindre unes expectatives irrealitzables i que l'únic que serveixen és perquè se faci demagògia dels polítics que facin política de l'aigua, facin demagògia i facin el que ha passat fins ara. Agua para todos, però on està l'aigua? Després, l'assignació als regs tradicionals d'USUC. Es rebaixa l'assignació als regadius tradicionals del Xúquer integrats en USUC del Xúquer en 200 hectòmetres anuals, passant de 725 a 524. Jo, si en alguna d'això veus que estic equivocat, ho apunto i després m'ho rectifiques, però jo crec que m'han tret. A ningú altre usuari li rebaixen l'assignació, al contrari, a molts se la pugen, perquè ara després parlarem dels abastiments i de les reserves que s'han ficat i tal. I nosaltres tenim que mesclar l'aigua per poder beure. En les previsions a futur es planteja la utilització per part dels usuaris tradicionals del Xúquer de pous, rebombeos i àguies depurades. Aquest plantejament no ho podem acceptar, també ho recorrirem. Aquests recursos alternatius són exclusivament per a atendre situacions de sequia i no se poden contemplar com un recurs més a reduir en les aportacions d'aigua del riu i a justificar majors assignacions. És a dir, que Sueca, tots sabem que tenim una red de rebombeos, parlo jo de Sueca perquè nosaltres en vez de pous tenim rebombeos, i en l'any de la sequera nosaltres rebombejarem fins a quasi 50 hectòmetres d'aigua, però per a poder fer arròs, perquè nosaltres estem preparats per poder fer collita en un any de sequera extrema, en vez de 14 hectòmetres en fer-la en 7, però rebombejant l'aigua, cuidant la conductivitat, però que això no és bo per ningú, ni per l'Albufera ni per això, però un any o dos se passen de qualsevol manera. I sin embargo en el plan ja fiquen com que això és una de les aportacions o assignacions i això és el que no, això és tirar a enganyar. En concret, per la Comunitat de Regants de Sueca se contempla la utilització fins de 50 hectòmetres anuals de rebombeos,
Això serà per anys de sequera, però no per... Nosaltres volem la nostra concessió que tenim i regar en les àguies que hi ha. I aquest plantejament podria provocar la salinització de l'Albufera. Després, el trasvase Xúquer-Vinalopó. Es modifica la qualificació d'àguies a trasvasar de sobrantes a excedents. Això també és una mentira baix d'un, perquè això és segons el que cada un perquè interprete de lo que és en sobrants, és el que... I nosaltres també anem a recurrir-ho perquè, clar, els sobrants saben que són sobrants. Els excedents ahir, ara avui mateix, en el sistema Xúquer tenim 1.000 i pico hectòmetres. En el sistema d'embaixes del Xúquer tenim àguies i no passa res per 3 anys, si no s'obre ningú grifo que no toque. Entonces enguany sí que podrien traspassar-se tota l'àgua que se volguera i això és el que nosaltres no podem consentir-ho ni deguem. A més, es diu que el caràcter d'excedent se definirà en les normes d'explotació del sistema Xúquer. Això és perillosíssim. Considerem totalment inadmissible aquest canvi. L'únic punt del riu on estan els sobrants, i a més és en la Marquesa, i no acceptarem mai ningú altre punt de toma. A més, sol es deberan traspassar sobrants si se desembalse sense que mai es tinga que desembalsar aigua de tous per al trasbase. La paraula sobrants ja diu... I en tot això també tenim que el cabal ecològic deu d'arribar fins a la Marquesa. El que no se pot és amollar ara mateix de la part de... També Teodoro ho ha explicat molt bé, de la part d'Antella estan eixint ara, de la sud d'Antella, de Taus estan eixint 1,5 metres. I a l'Hort de Mulet no arriba a aquest 1,5 metres. Jo ho comprenc perquè tots estem regant, ha fet un hivern sec, ha fet un d'això, no arriba. I ara, de lo que és un any anormal, perquè tots estem regant, de lo que és l'Hort de Mulet, pa Cacullera, primer eren 12, ara en són 10,80 i després tenim que ficar cabdal, entonces que han de ficar el cabdal a la Ribera Baixa. S'acaba el riu en Antella i s'ha acabat, això no és així, no? Perquè, clar, si tu demanes aigua perquè arriba, entonces te la compten. I a nosaltres ens interessa que l'aigua... Nosaltres ara demanem a les fluents i quan ens sobren, el que ens sobren de fluents que van això, perquè l'Albufera també la tindrem que mantindre. Causa és que aquests dies s'ha fet política també en l'Albufera, sobretot l'Ajuntament de València. L'única manera que acceptarien la paraula excedents és que se definira la normativa com a recursos no regulables del sistema. És a dir, que no se desembalse ni que pogueren guardar en ningú embalse per a que el supòs de concretar-se l'únic punt possible és la toma de la sud de la Marquesa. És a dir, que aquest canvi de paraula havia de ser sempre per normes no regulables en el riu. El riu ja s'ha regulat. És a dir, que canviar aquesta paraula és... Nosaltres, quan anàrem a la reunió, la Sequer Real i Iberdrola i jo, anàvem representant del Ribera Alta, de la Ribera Baixa, Teodoro crec que estava allí aquest dia també, en companyia de la presidenta de la Confederació, el secretari d'Estat, mira si mos heu pintat bonico, que hi eren tots contentíssims. Sí, mira, això és... Però quan llegim la lletra menuda eren a pòlisses seguros, perquè no... Això no entra, allò sí que d'això, i les coses, doncs, no... La prova de manera de funcionar els nostres responsables polítics no s'afronten els problemes, s'aplacen per a veure que aconsegueixen enganyar a algú i nosaltres en tot això estem prou luchats. I com diuen excedents és pràcticament el mateix que sobrants, doncs aquesta paraula no queda així, ja que aquesta no se defineix clarament a l'altra. Tampoc pareix tan difícil si no hi ha ninguna intencionalitat deshonesta en que ahir és on veiem nosaltres que la cosa no quadra. És a dir, que nosaltres mai consentirem que se canvi aquesta paraula. L'abastiment de la Ribera. L'abastiment de la Ribera inclueix una assignació de 10 hectòmetres, que molt bé ho ha dit Teodoro. La substitució de regants tradicionals i la reserva de 21,5 fins a arribar als 30 que se demana per la Ribera, que me pareix molt bé, doncs en principi les comunitats que van a substituir aquesta aigua de pou per aigua superficial és la Ribera Alta, que és la Sèquia Real, la Real La Sèquia de Carcaixent, que així també està el president de la Real La Sèquia de Carcaixent,
i la d'Escalona. Entonces, això sí que li veig jo ahir que nosaltres la Ribera Baixa no hem entrat ahir. No hem entrat perquè jo vos diré. Jo a la Ribera Baixa el que veig és que aquestes aigües nosaltres no tenim el per què de canviar l'aigua de rec i mesclar-la. Ara, segons una normativa europea, no ho sé cert, però prohibeix el que se mesclen aigües i amb nitrats, perquè, conforme ha dit Teodoro, Sagunto té que tindre 17 hectòmetres, perquè València de cada 4 ne té 3 del Xúquer i un del Túria, perquè la Manxa li s'han donat també aigua en dreta i nosaltres la Ribera, que arrepleguem les riuades, que arrepleguem tot el de... Nosaltres no tenim dret a res, nosaltres tenim que mesclar. A mi, quan no em pareix bé, nosaltres la Ribera Baixa de moment no ha entrat, Sueca no ha entrat, Cullera tampoc, ni Quatre Pobles de moment no ha entrat. Després, ja veurem això en com se... Això ha sigut una il·luminació del senyor Comos, que tots sabem d'on ve i qui és i totes les barbaritats que ha fet, perquè un home que es gasta 7 milions d'euros en aigua i progreso, fent política i d'això, i ara me'l fiquen de director general de l'AVIA. Jo crec que estaria millor en casa o en Pura que no al puesto que està. Sempre ho ha dit i ho mantinc. I, clar, i tot això, ell ha volgut convèncer, ha volgut d'això, cada un. Nosaltres en Sueca, el dia que Sueca necessita aigua, quan tinga la toma ja a la boca feta d'això, nosaltres ja ens arreglarem en la comunitat regant nostra. Però jo vos garantisco, home, jo igual no estic ja, però el que estic crec que no canviarem nosaltres aigua de rec per a donar-la, ja ens apanyarem en l'Ajuntament perquè tinguin aigua com Déu mana i com toca, no té que ser aigua de... no té que ser aigua mesclada de nitrats, això. Jo crec que en això no va la cosa massa ben. Ara, això jo als meus companys d'USUC no vaig a dir ni de recs addicionals que ho han fet ni mal ni bé, cada un sap, en això no anem nosaltres junts en aquest sentit. I el de la Manxa Oriental, a pesar de la sobreexplotació que manté el volum dels 320 hectòmetres anuals per damunt de la recàrrega natural en l'aqüífero i tot això, doncs, clar, a més, s'estableix com a prioritària l'obra per incrementar fins a 80 hectòmetres. Ara Teodoro ha dit que després se quedarà molt menys i tal, però jo no dic que... No, però jo no m'ho crec això, perquè sos de la Manxa i això. Ara, també vos tinc que dir una cosa, jo ho he dit en diverses reunions. Jo primer preferís que anar agarrat de la mà de la Manxa, de Castilla-La Manxa, que d'Alacant, i és Comunitat Valenciana. Perquè Castilla-La Manxa fa molts anys que els han vist vindre i sabem per on van les persones. Però a Alacant, quan més tenen, més volen. Ara volen això, després volen allò, i després volen l'altre, i després volen l'altre. I no estan mai conformes en res. És a dir, que jo crec que nosaltres ens atendríem millor en Castilla-La Manxa que en Alacant. I la sobreexplotació és un dels principals problemes, jo també ho comprenc, que ells estan allí, tenen el riu allí, tenen l'aqüífero i tenen que això. En el Vinalopó també tenim l'aqüífero, que també ho ha dit Teodoro, i ells no paren de xuplar i de xuplar. I de vendre aigua, fins a Danone li han fet propostes per vendre aigua, després la nostra diuen que no és bona, és que no ho acabo jo de comprendre. I el borrador del pla hidrològic està compost per 400 pàgines per l'únic document que es publica en el boletí oficial, la normativa. Per tant, la normativa és on es deuen quedar clares les coses per evitar confusions i interpretacions interessades. És que això s'ha fet una barrejada per contentar a tots, però que no acaba d'entrar. I jo, per acabar, però l'únic que el document que a la llarga va tindre valor és la normativa. Tenim que aconseguir que s'incluïsca en aquest document la realitat actual i la disponibilitat d'atendre les demandes i recursos incluïts. D'un altre modo, sols quedaria assignant recursos als usuaris beneficiaris i exigiria que s'entregassin, es creuen expectatives irrealitzables que desemboquen en conflictes territorials i entre els usuaris. Jo crec que, i en això acaba, crec que la Confederació tenim un bon equip de gent, no és llevar-li la cara a ningú, tenim un bon equip de gent, sempre l'han tingut. Dels presidents que han passat per Confederació han sigut gent tota, llevant d'aquell Ortea, que aquell vingué de pas o 4 dies, els altres tots bons,
i més ara tenim la presidenta, la nostra suecana, la Maria Àngels. Jo crec que hi ha un bon equip, un molt bon equip, tant Teo com Javier, com tots, i jo crec que ells es donaran compte que això i ens ajudaran a fer, perquè jo també comprenc que ells manen d'ells per dalt en el Ministeri, però de quan en quan hi ha que ficar-se en el puesto i dir això no me pareix bé i jo sempre ho he pensat així. Haig assegut on haig assegut això, dir no esteu fent bé i això no és així. I nosaltres, jo el que he comentat així, ja dic que ho comenté com a president de Sueca i com a portaveu de l'USUC. Moltes gràcies.